Què passa? Que només podem sortir amb noies amb les mateixes limitacions que nosaltres? Bonobos, la comèdia de cites a cegues més esbojarrada. Si aquests simis solucionen els seus problemes a través del sexe, per què no ho podem fer nosaltres? Bonobos, no te la perdis. Una comèdia per riure, riure i riure.